Bona tarda. Avui, Dia Internacional dels Museus. Ens hagués agradat moltíssim celebrar-ho amb tots vosaltres, obrir la porta perquè entreu a visitar el museu i conèixer tots els objectes que conservem. Però com no pot ser així, us fem aquesta petita proposta de visita virtual. El Museu d'Arenys de Mar ha preparat unes rutes perquè darrere de molts dels objectes d'aquest museu s'amaguen moltes històries que us voldríem explicar. I avui presentarem una de les rutes, la ruta que dediquem a les dones del museu. Aquestes rutes, aviat, quan puguem tornar als museus, les tindreu amb uns codis QR i podreu anar seguint-les i també les podreu consultar també a la nostra pàgina web. Ara començarem aquesta ruta en aquest espai dedicat a les puntes de Catalunya, recordant que aquest museu no hagués estat possible sense la contribució de moltíssimes dones, la majoria anònimes, com les puntaires, com les veieu en aquesta imatge, que van ser les que elles feien metres i metres i metres de puntes que ens han quedat i ara conservem en el nostre museu. Peces tan extraordinàries com aquesta mantellina blanca que veieu al fons. Aquesta mantellina és una mantellina de núvia. En el món de la pagesia, quan la pubilla d'una casa bona es casava amb l'hereu d'una altra casa, que segurament també eren de casa bona, lluïen el trajo tradicional i la núvia portava al cap una mantellina blanca com aquesta. Eren mantellines molt grans, que en la part de dalt, com veieu, que és una mica diferent, es posava sobre les espatlles i els volants emmarcaven la cara de la núvia i quedava sobre les esquenes. D'aquesta manera quedava identificada, quedava singularitzada la núvia que portava aquest tipus de mantellines. Si us sembla, seguim. En aquesta segona parada de la ruta de les dones us presentem una aranyenca que va contribuir moltíssim en la realització de peces extraordinàries que algunes conservem en el nostre museu. Estem parlant d'Anna Maria Simón i Batlle, que la tenim en aquesta fotografia feta l'any 1906 al costat dels seus fills Marià i Joaquim Castells. Anna Maria Simón s'havia casat amb el mataroní Marià Castells i van fundar l'empresa de puntes la Casa Castells el 1862. En realitat, la que més coneixia el negoci de les puntes era Anna Maria, perquè Anna Maria venia ja d'una nissaga d'aranyencs que s'havien dedicat al negoci de les puntes. I per tant, segurament ella va contribuir moltíssim a que aquesta empresa tirés endavant i fos tan important. El fet és que quan va morir el seu marit, el 1903, Anna Maria es queda al capdavant del negoci, conservant el nom del marit, es deia vídua de Castells, però va ser ella la que dirigia el negoci. I precisament en aquesta època és quan es fan un dels projectes més importants de la casa, el mocador per a la reina Victòria Eugènia pel casament amb l'Alfons XIII. Una altra de les parades d'aquesta ruta és aquesta fotografia en la que es veuen un grup de puntaires a Arenys de Munt a Can Mallol de la Torre, una casa que encara existeix, encara es conserva. Aquí es representa molt bé el treball de les puntaires. Elles treballaven amb coixins, com veieu, reunides al carrer, perquè la llum del sol permetia veure molt millor la feina que s'havia de fer, hores i hores i hores per molt pocs diners, però que d'alguna manera contribuïen a l'economia familiar amb la seva feina. Fixeu-vos en la imatge, en aquesta nena petita que veieu aquí, que porta el mocador. Aquesta nena representa el que era l'ofici de puntaire des de ben petita. Les nenes amb 4 o 5 anys ja aprenien a fer puntes i a mesura que anaven creixent i anaven aprenent a fer més tipus diferents de puntes, doncs anaven agafant una categoria o una altra. Penseu que hi ha molts tipus de puntes i algunes són més fàcils de fer que unes altres.
De totes elles gairebé no en coneixem el nom, són les anònimes, les que han fet molta feina que mai ha estat reconeguda. Continuem aquesta visita i de les anònimes que parlàvem abans anem a parlar d'una persona, una dona molt coneguda a la Barcelona de principis del segle XX, Francesca Bonnemaison. Francesca Bonnemaison era filla el seu pare era francès i li havia donat ja una educació diferent a la resta de les dones de la seva època. Ella es va casar amb Narcís Verdaguer, nebot de mossèn Cinto Verdaguer, i van ser una parella molt influent en la cultura de l'època. Francesca Bonnemaison, per iniciativa d'un capellà barceloní, va fundar la primera biblioteca per a dones de tota Europa. I arrel d'aquesta iniciativa, que va ser realment no només innovadora, sinó que realment va tenir molt d'èxit, es va animar i el seu següent projecte va ser la fundació d'una escola que es dediqués a ensenyar a les dones però perquè tinguessin una autonomia econòmica. Ella tenia molt clar que la dona tenia que tenir uns recursos per poder sobreviure. Llavors, aquesta escola, que es deia l'Institut de la Cultura, a més de classes de costura, classes de puntes, de brodats, perquè poguessin fer feines d'aquest tipus, se'ls practicaven esport, aprenien comptabilitat i moltes altres disciplines que no eren tan conegudes. A més, era una dona que realment va reivindicar el dret de vot de les dones a la seva època i que va haver d'exiliar-se després de la Guerra Civil. La contribució de Francesca Bonnemaison encara es recorda molt a tota Barcelona. Una de les dones més fascinants que tenim al museu, que conservem records d'ella al museu, és Carmen Tórtola Valencia. Ella era una ballarina de principis del segle XX, va tenir un gran èxit entre els anys 1910 a 1930, que és quan es va retirar, i penseu que tots els intel·lectuals i els artistes de tota Espanya i de Sud-amèrica l'adoraven, la veneraven, li dedicaven poemes, li escrivien partitures musicals com la Granados, que li va dedicar la Gitana, o poemes com el Rubén Darío, Valle Inclán. També els pintors la van pintar. Zuloaga van ser grans amics i la va pintar moltes vegades, també amb altres com Anglada Camarasa. Ella era una dona que realment va marcar una gran tendència i a més tenia una singularitat, que era una col·leccionista de molts tipus d'objectes. Tots coneixem molts col·leccionistes, però en canvi les dones no és tan coneguda la seva contribució al col·leccionisme i que d'aquí ens ha arribat aquesta col·lecció de puntes que tenia ella i que ara conservem al nostre museu. Podria passar hores parlant de Carmen Tórtola Valencia, però jo us animo a venir, a seguir la nostra ruta i anar investigant sobre ella. La ruta que us estem proposant acaba aquí. Ens hem saltat algunes coses perquè pensem que és més interessant que vingueu i l'aneu seguint, això quan tornem a obrir el museu. Sabeu que a Arenys tenim dos museus, el Museu Maris de la Punta i el Museu Montfeder de Mineralogia. Per això acabem aquí, parlant d'una dona de ciència, la Marie Curie. Aquest espai està dedicat als minerals radioactius. Com sabeu, Marie Curie és un dels grans científics, un dels grans cervells i la seva contribució ha estat importantíssima. És un dels pocs científiques que té 2 Nobels i que ella va experimentar amb minerals com aquests, que són els minerals radioactius, i va descobrir un nou element, el poloni, que li va posar aquest nom en honor del seu país, Polònia. La tasca de Marie Curie va ser molt important i realment ara no m'estendré a parlar d'ella, però és una prova més de la contribució de tantes i tantes dones a la història de la humanitat i que moltes vegades ha quedat molt amagada i a l'ombra de moltes altres figures masculines.
Esperem que us animeu a seguir la ruta quan tornem a obrir el museu, però també us convidem a seguir-la a la nostra pàgina web. A l'acabar aquest vídeo trobareu l'enllaç per poder seguir-la, per poder aprendre moltes coses de les dones del museu, de l'art que s'amaga darrere els objectes, de les aplicacions dels minerals i tantes i altres propostes que us volem fer. Moltes gràcies i esperem trobar-nos aviat.